Des de l'entrada en vigor de la primera llei de l'habitatge, se'ns ha incorporat com a requisit processal obligatori un procés d'intermediació immobiliària. És necessari i obligatori abans d'interposar una demanda per recuperar la possessió d'un bé immoble. Aquest procés és diferent de l'obligació vigent a Catalunya d'oferir un lloguer social obligatori. És per això bàsic conèixer les diferents entre una cosa i l'altra. Què ha dit el Tribunal Constitucional respecte a això? Ens ha eliminat l'obligació d'oferir un lloguer social obligatori a Catalunya? A les jornades parlarem de tot això i, a més, coneixerem les diferències entre el concepte de gran tenidor a la legislació estatal i a la legislació catalana. No hi pots faltar, t'esperem.